Alcaldessa, regidors, conciutadans badalonins, bona nit a tots. En primer lloc, gràcies per deixar-me que prengui la paraula en aquest ple. La meva veu és la d'un vell badaloní a qui han demanat que adreci unes paraules de suport al govern municipal tan assetjat pels mitjans i l'oposició municipal, no tots en la mateixa mesura ni estil, que tot s'ha de dir, des del seu primer dia. Però molt especialment des de pocs dies abans del dimecres 12 d'octubre passat. De fet, ja fa temps que, especialment des dels mitjans de Madrid del règim, estan amatents per amplificar qualsevol fet del que es pugui treure rèdit electoral a la caverna. Tot el xou va començar amb una notícia d'anúncia del Mundo. Va seguir amb una sol·licitud de la delegació del govern en Catalunya al jutge perquè ho impedís. Ho va continuar sol·lícit el jutge amb un acte de l'habitual Justícia Exprés que ells obtenen, amb una interlocutòria al darrer minut. I finalment, l'endemà, va ser l'acció indignada del PP local adreçant-se al jutjat clamant justícia penal pel crim comès. En menys de 24 hores, les fúries de l'infern, com diuen els pastorets, es desfermaren sobre Badalona. Les càmeres, els periodistes, els telenotícies, els diaris, les tertúlies, els tuits, els missatges, crim a Badalona. Han obert les portes de l'Ajuntament el dia de la Hispanidad. La meva veu no és ni anònima ni individual. És la veu del ciutadà número 131 de la llista de prop de 2.500 ciutadans, més que ens hem compromès signant el manifest que hem titulat Per la democràcia i la sobirania local. A ells també els voldria donar veu. Que a Catalunya des de fa molts anys hi hagi moltíssima gent que en aquesta data treballa sense haver-ho de fer, ja ho sap tothom. I que entre aquesta gent hi hagi molts ajuntaments que tenen les seves portes obertes atenent a la gent, també ho sap tothom. De fet, que des de l'any passat hi hagués un acord entre el govern municipal de Badalona i els sindicats pel que fa al calendari laboral d'enguany, perquè qualsevol treballador municipal que ho volgués pogués treballar aquest dia i lliurant-ne un altre, encara que alguns de nosaltres no ho sabíem, ells també ho sabien perquè era públic. Com també tots sabem, i ells també ho saben, que a Catalunya i a Espanya hi ha molta gent que diu que en aquesta data no hi ha res per celebrar. I aquesta actitud, com també ells saben, no només és una actitud de rebuig al nacionalisme espanyol carpetovetònic, és principalment una actitud de coherència moral, de solidaritat amb els sentiments dels pobles llatinoamericans, compartida també amb sentiment de molts nacionalistes espanyols diferents d'ells. Perquè de què ve això de la Fiesta Nacional Espanyola en aquest dia? Doncs ja ho sabeu, se celebra aquest dia per una assumpció acrítica des de la transició de la festa franquista del Dia de la Hispanidad, que també era anomenada Dia de la Raza. I això contra l'opinió de tots aquells espanyolistes que per significar la nova Espanya pretenien que es triés en lloc del 12 d'octubre el dia 6 de desembre com a la nova data de la Fiesta Nacional per commemorar justament aquell dia, el dia que s'havia aprovat la Constitució de 1978. I què es celebra en aquesta data? Algun desinformat es podria preguntar. Doncs passa que en el tal dia 12 d'octubre, en aquesta seqüència d'assumpcions ideològiques franquistes ininterrompudes que encara avui sofrim, l'única cosa que ens han ensenyat és que es commemora el que a Espanya va començar la conquista d'Amèrica. Espanya manté, doncs, com a fiesta nacional, el record nostàlgic d'un imperi perdut. Un imperi, per cert, blasmat i titllat de genocida de persones i de cultures i d'expoliador de riqueses des de l'altra banda i des de molts altres llocs. Una celebració que pel cap baix
semblaria poc edificant, no massa digne i difícilment explicable avui dia. I heus aquí que les forces de la caverna, just el dia abans d'aquesta data, de record imperial, sense donar temps ni de reacció ni de defensa, ja sabeu que ells truquen sempre de matinada, varen llançar les seves fúries sobre la decisió local presa 11 mesos abans. No es pot treballar en aquesta data. Si es manté l'opció de poder treballar, es vulneraran els drets dels treballadors que no volen treballar. I si s'obrissin les portes, es provocaria un dany irreparable. Quantes bajanades s'han arribat a escriure i a dir per justificar el que no és justificable. Aquell dia especial, finalment, només els responsables polítics van rebre, treballant, a la gent, a l'Ajuntament, a la gent que voluntàriament hi va voler anar, treballant també, com ho va fer el jutge, que va rebre el jutjat, el regidor baloní, campió de la indignació, per interposar, també ell treballant, una denúncia penal. I també van obrir a l'activitat, treballant, innombrables comerços i grans superfícies i moltes empreses de tota mena sense haver-ho de fer necessàriament, com a servei públic. I més de 40 ajuntaments de tot Catalunya sense que les forces de la caverna llancessin sobre d'ells les fúries de la indignació. I per què tot aquest soroll justament a Badalona? Per què aquest soroll que avui encara és present també en aquesta sala de plens? Doncs perquè Badalona és la tercera ciutat de Catalunya. I a Badalona tenim la sort de tenir al nostre consistori un polític emergent, un home cridat a destins d'alçada a Espanya. I això, per ell, especialment en aquests dies, és imatge i currículum. I totes les forces esmentades de l'Espanya de la seva gent, des que ell, un dels seus, va perdre l'alcaldia en mans d'uns independentistes antisistema, com ells diuen, estan pendents de tot el que passa a Badalona, ni més ni menys. I si els cal esbiaixar el que ha passat aquí fins presentar-ho i amplificar-ho, com si fos un repte inacceptable del sobiranisme català, encara que la realitat s'ubiqui més en un acte de defensa de l'autonomia municipal i de la cultura de la pau, on creuen que havia anat l'alcaldessa mentrestant? S'esbiaixa la notícia sense cap mena d'escrúpol i llestos. Ells saben que molta gent els compra la seva versió. Alguns d'aquesta sala també. I la caverna i els tribunals ja ho sentenciaran, o potser ho afinaran. I vinga la festa. La caverna torna a fomentar l'increment dels adeptes indepes. Gràcies. Però és un espectacle lamentable. I així s'ha creat i es mantindrà un altre reality show per tal de desviar l'atenció de la gent. No fos cas que s'adonessin de l'escàndol fora mesura del finançament il·legal del partit del Gobierno en funciones, de la seva ben organitzada corrupció i del judici de la trama Gürtel. I l'esquinçament del paper, què? Doncs una denúncia hi havia als tribunals, home. I si hagués estat un paper en blanc o només una fotocòpia, és igual. S'ho prendrien també com una ofensa i no com el que va ser. Un dir, fins aquí. Un acte radical. Un minut, gràcies. Un acte radical d'afirmació de l'autonomia municipal contra tants altres actes com els que, des de la política, des de la legislació i des de la judicatura, els del govern espanyol del PP estan coartant i reprimint la sobirania municipal, perquè a ells no els agrada que el poder municipal gaudeixi de prou autonomia com per poder prendre decisions per canalitzar el poder de la gent. No. Per treballar per millorar les coses que els afecten. Això és precisament el que els molesta a ells. Ells que han utilitzat i utilitzen la política per defensar els seus privilegis i els dels seus. I vull acabar fent meu i proclamant el que diuen els dos darrers paràgrafs del manifest esmentat en començar. Aquest atac jurídic i polític dirigit contra el govern de Badalona per part dels poders vinculats al Partit Popular vol aconseguir per via judicial allò que no sap resoldre per via democràtica. Expressem, doncs, el nostre suport al govern de Badalona com a representant democràtic de la ciutadania i els acords pels quals han estat requerits per via judicial prohibint l'exercici de la sobirania local democràticament aconseguida. I afegeixo, són molts, els que no permetrem que impedeixin treballar el govern municipal de la ciutat de Badalona. Pot ser que no estiguem d'acord,
amb alguns dels seus gestos, però tots estem d'acord i defensarem la seva llibertat de cada gest i de cada paraula i l'autonomia irrenunciable del nostre consistori. I finalment, manllevant unes paraules d'un vell savi poeta, 3 versos del seu El meu poble i jo, molt adients i significadores del temps que corren, diré: tenim la raó contra els lladres, el meu poble i jo. Gràcies. Moltes gràcies.